el primer llibre del qual el pròleg és d'en Pla. En Fages de Climent, a qui dedica l'homenot, en Pla, més cruel de tota la sèrie dels homenots, que diu que és un cagalló, que no val res, etc. I a més, quan ja és mort, és bastant bèstia això. I tants altres i altres i altres escriptors i escriptores que podrien servir o de contramodel o de model de propina, en Pla els hi va fotre un peu al coll i els va enterrar en vida. O sigui, és que aquest senyor no va deixar res per verd, ni amics, ni altres literatures, o sigui, es va encarregar en vida que no hi hagués res més que no fos ell. Com en Jordi Pujol. Exacte. Era molt ambiciós, molt. Llavors, aquestes figures que de cop i volta encara ara descobrim, hòstia, Ventura, Bandera i tal... Sí, és una víctima d'en Pla. Fages de Climent, en Pla la va treure de l'Ateneu i en Fages, que tenia molts diners, va dir, me'n vaig a Castelló d'Empúries i us ho fareu, etc. Menys en Dalí va posar el peu al coll a tothom. Per tant, aquestes contrafigures que alguns coneixem per ofici i que reivindiquem, en Vicenç va dir rellegir els clàssics i va fer llibres des de Pell i Forgues fins ara parlant d'escriptors d'aquí, és impossible. La resposta és, hi ha contramodels o models complementaris en un pla? És molt difícil, perquè els va aixafar tots. Més ambició que això, jo no sé si hi ha un cas semblant a Terres de l'Ebre. Amb altres literatures. Sí que hi ha casos semblants al que jo en dic la Gironó. A Girona hi ha figures que ho han aixafat tot i els altres no poden sortir, ni morts ni vius, però no sé si a casa vostra també. Jo no veig en l'Arbó fent aquest paper. Jo fa... L'enxafador, saps? Jo fa estona que estic pensant en realitat en una frase d'Oscar Wilde que diu que a Londres no hi havia boira fins que no va arribar tard. Diguéssim que primer arriba l'artista o l'escriptor o el que siga, descriu el paisatge i a partir d'aleshores no és que hi hagi boira, sinó que la gent de sobte la veu. Això després, els que arriben després no estan vivint, però clar, si tu estàs vivint a Londres o a París, que París també passa, o a Nova York, tu estàs vivint a una espècie de lloc, un centre del món, un lloc emblemàtic, no? I això, per als que viuen després, els que viuen a París després de Baudelaire, els que viuen a Nova York després de Hemingway, que els toca fer la viu-viu allí i Grècia, teniu un problema gros. En canvi, els que venim de perifèries, que no són llocs tan emblemàtics, per altres coses, perquè no tenen cap artista que els crea, tenim una certa facilitat, una certa molèstia, perquè hi ha un típic ressentiment ebrenc, que és per això que portem el Ferrus a parlar de gironins. Portem el Ferrus a parlar de gironins perquè diuen que són tots uns mortals. I diguéssim, una cosa que em faré jo ara, molt educadament, no acaba de fer-ho, perquè són normals, però és que els d'allà baix encara no són més. Llavors, diguéssim, per altres mesos, que venim de perifèria, una espècie de ressentiment, que diguéssim que, clar, si nosaltres no som la catalanitat, si l'Empordà és la Catalana, amb tota la seva exuberància i model perfecte, etc., com Girona, diguéssim que els que estem allà baix, diguéssim que som de fora o som de Lleida, que hi ha altra cosa de Lleida, València, sí que tenim una espècie de comoditat, que és que tenim camp per créixer. Encara que l'Arbó sigui el millor escriptor, perquè ho és, el millor novel·lista que hi ha allí, diguéssim que és un senyor que no és tan prolífic, per exemple, i que fa molt bé una sola cosa. Aquella sola cosa, doncs no hi ha molt focus, està, però queda un munt de camp per la vora per fer coses. En canvi, jo crec que Pla, com que és un bon novel·lista al final, prou bon novel·lista, és prou bon articulista, és prou bon... fa com llibres de viatge al Ferrer, etc. L'única cosa que potser no fa, però són poemes, amb permís, són uns poemes que suposo que són menors i ell ho sabia i està acceptat. Llavors, diguéssim que només vos deixa la possibilitat de ser versificador. Però és que no va deixar cap camp per llaurar, és que, de veritat, després d'ell, probablement una sortida que crec que encarna la literatura que fa en Jordi, una sortida és no tocar res el que va tocar Pla. I tirar milles, perquè si toques algú que va tocar Pla, ja notes un joc, notes unes maquilles, notes un de dir... És que no ho diré millor que ell, és impossible, és la sensació, no dic que no es pugui escriure millor que en Pla, però de dir, home, no, llavors crec que la sortida que queda, el camp per llaurar és el teu.
Sí, anar-te'n per la tangent. Clar, anar-te'n per la tangent, quan veus, dius, jo aquí, evidentment, no entraré aquí a fer el ridícul, perquè entraria a fer el ridícul, no? Aleshores, vés-te'n per la tangent, jo no podré pas escriure un camp com el d'escriu Pla o la geometria de no sé què, no, jo parlaré d'urbanitzacions, que també a l'Empordà les té, i són fantàstiques, no? Hi viu una gent que són uns fenòmenos, que tenim les gavarres també, que hi viu, tothom va dir un dia que eren els Apalatxes catalans, no? Que vaig pensar que sí que era molt encertat. Són els Apalatxes catalans, les gavardes, és que és tal qual. Bueno, i aneu amb fandilles per allà, no? Hi ha gent que va amb fandilles. Hi ha gent que va amb fandilles per allà, sí. Són els Apalatxes catalans, és fantàstic. Aleshores vaig pensar, tu, hi ha molt poca gent o és una llacuna, no? És una llacuna que no fa ningú, doncs vés tu per aquí, no? I sempre he tirat per aquí. Doncs és el que veig. Tornant a Pla, m'interessa molt a mi el personatge també, no? Aquest que sempre diuen, no? Que es va fer empordanès a cop, que era un senyor molt cosmopolita, no? Que havia, més d'altres que jo, que havia voltat per tot el món, havia estat a Rússia, havia sigut corresponsal a Nacions, i després de cop i volta va adoptar el paper d'empordanès, no? Exactament, es va ficar la boina, el cigarro de liar i els curadents, no? I va fer el paperet. No sé, jo no he sabut mai si realment, no sé, si ho creia molt això, si va veure, era una mena d'empordanès amb el planeta, que va veure que hi hauria aquesta moda, o no, o va tornar als orígens, realment. Jo el meu cunyat, per exemple, té la teoria que el meu cunyat és un home com cal, i de la teoria que quan va morir havia d'haver-hi un hereu al Mas Pla i ell ho portava dins i va anar al Mas Pla a fer d'hereu, no? Jo sempre he sospitat que no. Van allà per fer una mica el paperet, no sé. Bueno, això, ara l'any que ve surt la biografia d'en Pla, escrita per en Pla, per en Xavier Pla, 1000 pàgines. Em consta que, no ho sé, no és cap spoiler, però que més de la meitat són coses que no se sabien sobre el Vito Pla. Per tant, amb candeletes l'esperem. Però la meva teoria és que no és que ni una cosa ni l'altra. A part de l'empordanès professional, a casa sempre s'ha explicat que quan es posa la boina i torna i el Mas Pla i tal, en el fons el que passa és que és un home mort de por. Mort de por. Té una nòvia que mor a Auschwitz. Vull dir, és l'època de la gran por. I en Pla és un poruc. És un poruc. Els altres coetanis, l'Estalric, l'altre, homes d'acció, tal, amagat allà en un barco, amagat en un mas, i ja està. I és el fruit de la por. Com a imatge no està mal. A mi em quadra molt. No blasma la gran figura del Pla, que era un poruc, sinó que l'explica millor. I de fet els escriptors prolífics habitualment han estat grans covards. A nivell vital, no han estat homes d'acció. Hemingway, com un llauria. Bueno, va estar més hores al restaurant que al front. Sí, ara t'ho volia dir, aquest també costa veure que... Sí, això és cert. Sí, aquesta escopeta, que si no l'agafes ni aquesta escopeta. No. I quan jo he vist un tall que sortia boxejant, que també li agradava, se les donava de boxejador, jo l'he vist un tall boxejant i dic, hòstia, espero que anessis una mica un parell de mojitos, perquè si realment boxejaves així, duraves 2 segons amb qualsevol, sí. El personatge. Per cert, ara estem parlant aquí també, estem posant l'estereotip, estic lamentant jo, que si jo soc un estàndards de Mèdic, si vosaltres sou la seva de l'Empordà, però és veritat que diguéssim que tot això en certa manera ja és passat. És a dir, d'alguna manera, quan Pla fa les coses sobre l'Empordanet, el país i tot allò, diguéssim que hi havia una distància per les comunicacions i tot, que allò arribava a Tortosa i no teníem que estava parlant ni res. Hi havia unes diferències de caràcter, d'interès, que tot teniu. Ara, en canvi, nosaltres tres, que som gens diferents, jo m'he jugat alguna cosa dels tres, quan feien la cinquena de Joan 8, el primer dia al cine, a més, llavors diguéssim que les diferències culturals aquestes s'han suavitzat molt, diguéssim. Llavors no hi ha aquella possibilitat també de la cosa que estem dient ara tota l'estona d'escriptors d'Empordà o empordanesos, dels professionals, és una figura una mica estúpida, entre altres coses, perquè justament jo pensava que
per Lemmings, per exemple, és a dir, els escenaris de Lemmings, jo no sabria situar-los. Podria situar-ho tranquil·lament a les Terres de l'Ebre i em semblaria que podria situar-ho a Lleida, tranquil·lament, a Madrid, a Rezuelo de l'Aragó, al seu posta, perquè són els pobles rurals, cada un és diferent, però els polígons tots són semblants. Sí. Curiosament, una de les... Bueno, no sé si hauria de dir-ho això ara, però una de les localitzacions on tradicionalment s'han fet combats d'aquests amb jugadors pel mig és Palamós. Jo sé de dos llocs que se n'han fet això, potser no hauria de dir-ho, però en fi. Palamós és un i l'altre la Junqueros, que ja s'imagina, no? I l'altre és Palamós. I, evidentment, Barcelona, això ja es dona per descomptat, no? Però per aquí a la zona, diguem-ne, les comarques gironines, hi havia en aquell moment Palamós i la Junquera, que ja s'entén. Palamós. La teoria és que era un port. La teoria és que era un port. I al ser un port hi ha un tipus de gent determinada. O sigui, un port un tipus de gent determinada. Jo tinc un amic que és metge, que està a Palamós, i sempre m'explica que és una cosa molt divertida, que hi ha més, proporcionalment, evidentment, molta més cirrosi a Palamós que a Londres. Que a Londres. I dic, i per què? Primera samarreta de l'Indilletres, cirrosi a Palamós. Gran, grandíssim. I dic, i això com és, doctor? És molt amic meu. I em diu, perquè a Londres es fan begudes, hi ha molta cervesa, hi ha el cap de setmana, no, hi ha la hooligan, no sé què. Però després, de dilluns a dijous, segurament no veuen, no? En canvi, a Palamós hi ha un comportament d'allò, una barretxa, un sol i sombra, un no sé què, un bar. I la cirrosi és el que tira molt, perquè hi ha aquest tipus de valoració. Tanquem parèntesis. Sí, jo pensava en realitat en Toni Sala, és a dir, ja s'ha fet Guixos, no sé si és cabal o no, però... Sí, però el Toni Sala té aquell primer que es diu Autostop, si no m'equivoco, que és ell que la volta per Catalunya per Autostop. Se la fa tota. Però diguéssim que el que significa és que és un país lleig, generalment. És un país que potser havia sigut bonic en una època, que potser ballava sardanes, no sé què, però actualment és tot un seguit d'autopistes, rotondes, polígons, organitzacions, sanitat, i que és lleig, tot lleig. Actualment, i crec que és... Clar, Toni Sala allà està fent de pla, està fent la volta en el viatge d'autobús, diguéssim que està certificant un canvi en un terreny que ja no és tan personal, tan singular, tan particular. És que de fet Antoni, mira, és que està molt ben vist això que dius, perquè Antoni és un lector de pla sensacional, perquè l'ha llegit sempre i de fet té escrit sobre el tema i un llibre on parla de pla, Noguera, no sé què és, en català. És de les lectures més crítiques i per tant més intel·ligents que s'han fet de pla, una és la d'Antoni Sala. Què fa ell, per exemple, per eixamplar aquest camp de treball i fugir l'hora de l'ombra allargassada d'en Pla? Fa una cosa increïble, que és que situa llibres, novel·les, etc. a l'aeroport és que no sé, no està a Girona, està en un poble del costat. Sí, a Vilobí, a Viva. Després et diu, situa una cosa memorable d'Antoni Sala, hi ha una baralla entre racistes i negres temporers de nit en un volcà que està a Sils, que jo fins que no vaig llegir Toni Sala no sabia que hi havia un volcà a Sils. Vull dir, ell sí que ha anat a cops de cols una mica, buscant llocs que no són els llocs que treballa la drecera de Miquel Martí. És a dir, per separar dues aigües, ni millor ni pitjor, però que en Miquel recorre una cosa que està molt fressada, però molt, i que funciona, i que per tant es pot recórrer, i Antoni Sala s'inventa camins. Que està bé que els citis, perquè a vegades ens oblidem d'Antoni perquè no fa soroll, no diu res, però hòstia, està allà. Els americans tenen amb el gènere aquest, que seria la cara B d'Amèrica Profunda, tenen col·leccions senceres, hi ha el Dirty Wars, hi ha totes aquestes editorials, que es dediquen quasi exclusivament a fer això que fan Antoni Sala, per exemple, no? Que és parlar d'això, una baralla de negres amb blancs, amb un volcà o amb un hivernadero, no? Vull dir, hosti, i hi ha una tradició americana que és aquesta, no? La va poder... No, l'Steinbeck no era pas que la comencés, però poder estar en figura, no? Bueno, si de cas, una de les coses, mira, ho penso ara en directe, una de les coses que des d'aquí, o els escriptors i escriptores d'aquí no fan gaire, és apostar per la imaginació a tope. És a dir,
hi ha aquesta mena de realisme social permanent que fins i tot en els llibres d'Antoni Sala també treu un nas. I ell ho sap, i a més ja li va bé que passi, com l'accident dels nois, etc. O les putes a la costa, el marín inflable, tot això és realisme social, al final. Hi ha molt, abans he citat aquest senyor de Palamós, tornem a la cirrosi, el Pujolà feia ciència-ficció, però és que 1919, jo per ignorància, però jo no conec cap altre escriptor empordanès o empordanesa que faci ciència-ficció, per exemple. Vull dir, en sèrio, no... amb un cert relleu... Amb cert relleu, tots fem de tot, però hosti, no està passant. És com si pesés, com si hagués de ser realista, o reflectir alguna cosa. Mira. Però aquesta... sembla gairebé... els deures són els següents. Has de reflectir alguna cosa. Això ja és literatura, no sé, però per què hem d'anar reflectint? És igual, hivernaderos o camps d'espígol? Bonicollets, és igual. Què passa? Bueno, però al final el que més es ven és això. Al final es ven la pija que se'n va a Nova York i està 4 anys allà. O sigui, és en contraposició una mica, no?, d'això, jo crec. O sigui, sí que ara hi ha això, la nena pija que se'n va a Nova York, que ve, quants de diners que tinc, que ja tinc molts de nòvios, i això és el que fem més. La tens per aquí, t'està escoltant. No, ja estàs. No, sí. Ah, sí? Sí. I és el que fem més, i el que fem nosaltres no. El que fem nosaltres no. Perquè no... Jo crec que si tu retrates la realitat és antipàtica. La realitat és antipàtica moltes vegades i la gent, doncs, no li agrada. És així de senzill, no? La gent vol poder escapar-se. Jo m'ho entenc, va fotre a dormir i potser estimes més algú que t'expliqui una història més divertida, més entretinguda, que no pas un tio que et digui, hòstia, els temporers de maduixes es barallen amb uns esquins, amb un volcà. Doncs, hòstia, quina misèria. Podríem almenys mirar les històries, les aventures d'una noia a Nova York, i no m'ho entenc. Això veia una mica per anar acabant també, perquè ja és hora de dir. És hora? Sí. M'encanta. Ja és veritat, la noia aquesta aquí. Sí, l'acabo de saludar, no sé, la Laura Calçada està per aquí. Després aniré d'estropar. Bueno, està per aquí, no sé. Espero que no m'hagi sentit. Hi ha un dubte, i ella em recorda una cosa que és lo dic, de vegades en l'època que hi ha sentimentals, que és a quin públic t'adreces, en realitat. Diguéssim, hi ha una cosa que és quan tu t'adreces... Si tu fas literatura local, que no ha de sortir de la bisbal, d'una manera tu fas un llibre que es digui que bonic que és la bisbal, i està, ja el públic és complet. Si el públic ha de ser més ampli, quan busca llibres, quan busca literatura, necessita que hi hagi un conflicte. Cantes? Aquella necessitat de conflicte de vegades xoca en el que volen llegir els teus veïns i conciutadans. Saps? Perquè diguéssim que si es peguen a Palamós o si hi ha cirrosi a Palamós, i potser la gent de Palamós potser no vol que se sàpiga. No. És bona aquesta. És un problema que tenim nosaltres, que els dos vam fer una guia sentimental. Sí. Entonces diguéssim que si havia de ser un llibre interessant, diguéssim que potser havíem d'ensenyar certes coses que allà potser no tenim que s'ensenyar. Ja, és cert. Tenim una corda fluixa que és Tu no vols fer mal a la teva terra, però alhora no vols dir un visca les terres de l'Ebre i ja està, no? Quatre postals. I és veritat que és una corda fluixa bèstia de... Jo recordo més aviat, més que les guies sentimentals, en el teu cas, recordo aquesta sensació de... Aquí l'autor està fent el funambulista, i ho entenc, a l'horitzó primer. Jo recordo allà de dir, home, l'escena del cementiri, l'escena de... recordo coses, de dir, hòstia, aquest tio vol dir coses, no vol ferir, però vol dir coses, però no vol fer mal al seu pare, als seus oncles, o tal. A tu t'ha passat com a escriptor, o només ens passa els que de tant en tant fem realisme pur i dur? No, jo l'acabo sovint, mira, l'acabo de cagar ara fa un segon. Però sí, jo la cago. Home, si Rosi a Palamó ha estat d'aquí... Sí, l'acabo. De fet, quan vaig fer Lemmings, va sortir un senyor que era boxejador de Girona, sí, que no és un perfil banal, el tornaré cagar, també serà per aquí. No és un perfil de gent, jo dic que soc jo, que soc boxejador, no és un perfil de gent que llegeixi llibres, però aquest en concret va llegir Lemmings i es va veure reflectit en un dels personatges i es va enfadar molt. Sí. I em va començar a enviar mails, primer molt correctes, en català, dient que... A més, no era ell, en absolut. Va ser ell que s'hi va veure reflectit. És que ni recordava que existia aquest senyor.
i primer molt correctes, no sé què, t'has passat molt, no sé què, m'havies de demanar primer, t'hagués dit que sí, però expliques coses que no toquen, primer molt educats, després ja es va passar al castellà, ja més brutal. I després ja no em deia Jordi, sinó que em deia Carlos. I dic, hòstia, aquí se li era una i ja em deia, Carlos, que no sé què, i dic, ai, de missatges molt educats, a dir-me Carlos i parlar en castellà i cridant, no? I aleshores em vaig espantar, sí, clar, passa, clar. Al final tothom se troba... Mira, la pobra Cercas, que es va trobar aquella dona, aquella endevina, us recordava? Aquella endevina que tirava les cartes... La pitonissa. Sí, la pitonissa aquella. Però és la mateixa que va desenterrar en Dalí, perquè deia que tenia... Sí. És un fenomen, aquesta. Sí. La filla d'en Dalí, tio, va aconseguir obrir la làpida, per l'ordre judicial. Sí. La pitonissa. Tenim rodó, tio. Està molt loca. Hi ha una altra, ara potser no tenim temps perquè ja és hora, però clar, ara també se m'acudit que haguéssim pogut tirar per dir que el local sempre és universal. No? Això, la història de la literatura va plena. Clar, però vull dir que poder l'Empordà és com la quintessència d'aquest localisme que acaba seguint universalisme, no? Poder partir una mica de tot. Sí, el que passa és que aquí jo ja tenia el meu paper de moderador. Clar. Perquè diguéssim que si ja per dir que em sembla cliché que sempre es diu, que d'alguna manera no sempre és aplicable. El fet que sigui algo sigui local no és automàticament... No, sí d'acord, sí. Llavors tampoc no m'he reconegut. És una banda que evidentment, com que els judits no hi ha frontera, és el moment de dir als públics si té alguna pregunta, alguna protesta, alguna queixa, si vol que repetisca tot el que he dit que no ho ha sentit. L'Hospital de Palamós hi ha poca gent de Palamós. A l'hospital de... pot ser. Sí, ja t'he sentit. Hi ha poca gent de Palamós, gent de... Sí. Li comentaré això al meu metge. Però em va comentar això un dia perquè és el metge que m'assessoro quan tinc temes mèdics dels llibres i un dia enronava i em va dir això. Diu, és curiós que a Palamós hi ha un índice de cirrosi brutal, em va dir. Em va dir això. Suposo. Ella ho atribuïa això, el fet que al seu port hi anava molta gent i feia aquesta, la cultura de la barretxa i el sol i sombra i això. Ella deia això. Més que a Londres, proporcionalment, evidentment. Més que a I Londres. jugo alguna que menys que Figueres. Mira que tinc. No, ja en parlaríem. Jo crec que som sobre l'hora. Mira. No sé si el senyor moderador o... Bueno, teniu preguntes o no? Ara. L'Occident representa el 12% de l'humanitat. Poder els que escriviu que sou d'Empordà o de Girona, seria bo que anéssiu a buscar per saber quantes històries de la resta del planeta. No és molt entomat. Endogàmic, vols dir? Sí, perquè veig que esclar, heu dit que ja ho heu explicat tot, que no ho heu explicat tot, doncs potser ja aquest d'allò occidental... Això que hi ha la possibilitat de buscar temes, formes, el que sigui, més enllà de... Clar, perquè hi ha altres pensaments, no? Sí. Home, l'Adrià és antropòleg, i això segur que la seva narrativa s'hi ha reflectit. Jo mateix estudiant estudis de l'Àsia Oriental, o sigui que m'he fet un fart de llegir sobre Orient i sobre Xina i llegir autors xinesos i japonesos, no? I suposo que sí que acaba reflectint això a la literatura. Però al final jo crec que per ser versemblant jo podria parlar una mica sobre Japó i fer una novel·la sobre la història de Japó, perquè he llegit molt. El meu treball de final de carrera va ser sobre la revolució Meiji, però mai ho explicaré tan bé com un japonès que viu allà. Al final has de parlar del que, crec jo, d'on ets, el que veus, el que coneixes bé. No trobes? Sí, però s'ha de tenir altres mirades de tot. La realitat, una cosa d'aquí no és igual a l'altra. Per exemple, el feminisme, no? La realitat del feminisme d'aquí no és igual que l'altra. I sempre parla des de la mirada d'Occident. Antropòleg. Jo sent com som els empordanesos, llavors seria un empordanès a Nova York. Aquest seria el títol. Sí, doncs clar, no. Com que no? Sí. Però jo estem amb Occident una altra vegada. Bueno, doncs un empordanès a Cancún. És igual, però jo crec que, bueno, 3 de cada 2 empordanesos i empordaneses escriptors és el llibre que faríem. Un empordanès a Tombuctú. Però primer empordanès, saps? Vull dir, segur.
Segur, perquè és que és una... Però és que això és una constant antropològica, no és que ho digui jo. És que quan un tio de Tombuctú vol escriure sobre Figueres, dirà un tombuctuès a Figueres. És que no et pots desempallegar de la mirada, perquè la mirada és heretada i cultural. I el que tu mires, ho mires segons allò que has après. Com deia ell amb la Mònica, que és un exemple magnífic. És fantàstic. Acabes veient el que el manual diu que has de veure. Llavors, potser l'escriptor fa o mira de fer un pas més, que és netejar-te la mirada de l'herència i tornar a mirar. D'acord. En Jordi Llavina ho fa en aquest llibre que he presentat abans de venir aquí. De netejar-se els ulls per tornar a començar a mirar. Molt bé. Però l'antropòleg sap que això, per molt que netegis els ulls, si ets de no sé on, ets de no sé on. I això és la classe social, el gènere, l'edat... D'això no te'n desempallegues. Fora de 4 escriptors estratosfèrics que ho han aconseguit, que per això són els millors. Vols dir que no és una mirada molt occidental? Sí, clar que ho és. Clar, és que no pot no ser-ho. No pot no ser-ho. De fet, a mi és una figura, no ho dic per vostè, és una figura una mica ridícula quan veig... En Vicenç Pallès tenia un entrenador, Sensei, que jo em partia el cul, perquè era de Platja d'Aro. I dius, home, Sensei Platja d'Aro a mi em fa riure. I era un crac, i era cinturó no sé què. Era francès aquest, era Muguruza. Un que anava amb ella a practicar allà les medes a les 6 del matí. Doncs és igual. Era francès. Imagina't, de Perpinyà encara és més ridícul. Saps què vull dir? I aquestes coses, a part de fer riure, demostren que si neixes poma ets una poma. Ara, si hi ha algun trans aquí, que ja em perdonarà, però no fotem. I no passa res, que és bonic que sigui així. I amb respecte i adquisicions, tu pots tenir una mirada tenyida de japonisme, evidentment, que la pots tenir. Però quedaria estrany, no?, que anessis de japonisme. A més, el més honest és que parlem del que sabem. És el més honest. Sí, suposo que sí. Però acabes de dir, amb la paraula respecte, i és l'Occident no respecta la resta del món. Bueno, jo sí, no sé Occident. No, en general. Ja. És no, vull dir, tracassar, no? Però si ara, si creieu en la física quàntica o la teoria de cordes, i ara mateix hi ha un indilletres al Congo, ara mateix, en paral·lel, estan dient el mateix a la inversa de nosaltres. Estan dient que la seva mirada no acaba de... Sempre és un... Ha començat en Jordi cara A, cara B, que és una idea bàsica però magnífica per explicar el món. Hòstia, jo crec que... L'eurocentrisme... Bueno, res, suposo que podem donar per tancar la sessió i anar a comprar llibres. Gràcies.